us obrim la finestra. Està tot nevat! Ui, quin fred! Vaig a abrigar-me! L'Arlet i la Roda encara dormen. No he aconseguit despertar-les. Els deia, anem a veure, però em feien 10 minuts més i m'ha sapigut greu. Així que tancarem i les deixarem dormir. Després els hi haurem d'explicar com ha sigut, perquè segur que s'enfaden. Hi ha moltíssima boira. Sabíeu que les boires, en realitat, són núvols, però que estan més a baix, estan arran de terra, i aleshores fan aquesta sensació de no veure res. Aquí, abans, ahir, hi havia unes muntanyes immenses, i ara quasi no es veu res. De vegades, fins i tot, es veu que la muntanya pot arribar a estar més calenta que el terra, on estan els pobles, i aleshores passa que hi ha com unes boiretes que semblen rius, que cobreixen tota la vall, és preciós, sembla un mar. Doncs a veure si veiem sortir el sol amb aquesta boira. Sabeu per què el cel és blau? A veure, és una mica complicat d'explicar. Primer hem d'entendre que la llum té colors, molts colors, sí? I cada color té una força i travessa d'una manera o d'una altra l'aire. Aleshores, el blau és el color que millor es dispersa en tot l'aire, no? Per això, quan el sol està dalt de tot, que és quan travessa menys atmosfera, coses, tot es torna blau, perquè tots els altres colors no tenen prou força per arribar a dispersar-se tant i el blau ho abarca tot. Però, en canvi, quan surt el sol o quan es pon, els colors que més forts es veuen són els vermells, perquè són els que, quan el sol està mirant així, quan està sortint o s'està ponent, el vermell és l'últim que se'n va i el primer que arriba. I és quan, si tenim uns bons núvols en el lloc on toca, a l'altura que toca, podem veure aquestes postes de sol tan vermelles i tan maques. Avui sembla que no serà el cas, però bueno, com a mínim veurem la neu a la primera hora del dia i a veure si veiem el sol i tot. Anem a esperar assegudets i a veure si despertem també a la Nala, que està aquí dormideta i ja va remenant la cua. Nala! Em posa a gorro. Mira, Júlia! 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 Arlet, aquí! Bon dia! T'has despertat! Però posa la caputxa, que fa molt fred! Vale. Mira, que t'ajudo. Has vist? Tot blanc, tot nevat! Sí! Ara el sol... Pues per enlloc, No l'hem vist. No. Però bueno, són coses que passen. Què, t'agrada? M'agrada molt la neu i també fer boles de neu. Fer boles de neu! Doncs prepara't que anem a fer una guerra de boles de neu! Vinga! I aquí el tenim! Com li direm? Neuito? Neuito! Pues aquest és el Neuito! Que xulo, m'ha encantat. La neuita. La Neuita. La Neuita m'agrada més. Així tots som la Roda, l'Arlet, la Júlia i la Neuita. I la Nala que per allà campa. Ara anirem a despertar la Roda i ens n'anirem a un lloc que per estrany que sembli està aquí al costat, però no hi ha res de neu, res de neu. Ja ho veureu, és a Viella, la capital d'aquesta zona, de la Vall d'Aran. Anirem a conèixer una persona que fa coses similars a aquest ninot de neu, però amb un altre material. Sembla que l'anem a conèixer? Vale. Sí? T'estic veient les intencions! T'estic veient les intencions!
ara que s'apropa l'època dels regals, que a tots ens encanten els regals, no? Sí. Anem a parlar una mica d'això, de les joguines, a part dels Reis Mags, del Papa Noel, del tio i de totes aquestes persones màgiques que fan regals, hi ha una altra persona que també en fa. I aquesta persona és la Inelda. Avui ens explicarà com. Fer joguines de fusta. Justament, només en fusta. Anem a veure què tal. Em sembla que està amagada. Que ara ens farà un ensurt ella a nosaltres. Hola! Ah, mira! Benvingudes al taller de joguines Arfat. Moltes gràcies. Què ens podries explicar com ho fas per convertir un material que ve d'un arbre en una joguina? I tant que sí. Saps què porten els arbres? Què? Es transformen en fusta. Però saps quins arbres agafen? Quin? Agafen els arbres que estan o més malaltons o que ja estan preparats per tallar. I un cop han triat els arbres, tallen i m'ho preparen d'aquesta manera, amb taulons es diuen. I són taulons de fusta. I això havien sigut arbres. Mira quina llargada tenen. Fins allà al final. Anem a veure-ho. Ho veus? Sí. Apa! Que llargues, perquè els arbres són molt grans. Oi que sí? Sí. Però hi ha molta varietat de fustes, com arbres que hi ha als boscos. Si vols te n'ensenyo. Vale. Sí? Anem a veure quins tipus de fustes tenim? Sí. Doncs veniu per aquí. Mira, aquí tenim tots aquests tipus de fustes. Ho veus? Sí. És un catàleg. Que maco. Aquí el que més fem servir aquí a la Vall d'Aran és aquest, el pi flandes. Vale? I el nom en llatí, pues, aquí, Pinacea perennifolio. Que complicat. El pi, que és ben fàcil. P-I. Saps què és més fàcil? Què? Veure-ho aquí, que es veuen millor. Mira, aquesta que parlem és aquesta fusta, que és el pi. La pots tocar i inclús la pots olorar, Quines aigües, eh? perquè cada fusta té una olor diferent. Aquí hi ha el cirerer. És molt més fosca i no té línies. No, cada arbre té el seu dibuix. Aquest és molt maco. Sí. Semblen és com una carretera. Carreteres, semblen onades també. Mira, aquest és el roure. Aquesta també és molt maca, és molt blanca. Però saps què? M'encanta que t'agradi aquesta fusta. Saps per què? Per què? Perquè aquesta és la que jo faig servir per fer les joguines. Es diu faig, és la fusta de faig. Els faig. Crec que n'anirem a veure després. Més tard anem a un bosc, el bosc de Carlac, que creiem que té molts faigs, molt alts. Molts en té, sí senyora. I què més fas després, un cop tens la fusta decidida, el faig? Què fas amb ell? Ho tallem amb la màquina i després ho hem de polir. Us ensenyo com polir? Sí. Miren. A més parlaneu, això? Sí. És com un trineu. És un trineu, molt bé. I aquest i aquell d'allà. Són els trineus que antigament es feien servir aquí a la Vall d'Aran. Així és que, polim una mica? M'ajudes a polir? Vale. Sí? Mira, aquí tenim una taula per poder polir. Mira què hi ha aquí. Aquí és una ovella? Oh! Sí, una amb floretes. Podem fer de tot. A veure si hi ha Ui, algun quantes diferent. coses hi ha aquí? Ah, has vist? I ara per polir necessitem una mica d'espai. Jo faré la floreta. Mireu, amb les lijas. De què està fet això? Això està fet amb paper de vidre. I ja veus quin tacte té? Sí. Perquè tingui força. No sembla vidre. No sembla vidre, tens tota la raó. Però aquí hi ha com partícules molt petitetes, que fan que la fusta quedi fineta. Com aquesta, mira. Toca aquesta. Mira que fineta fa. I ara toca aquesta. Trobes la diferència? Sí. Aquesta és molt fineta, aquesta. Sí. Amb quina banda ho tenim que fer? Amb aquesta? No, aquesta és suau, oi? Sí. Quina és la que és més rugosa? Aquesta. Doncs amb aquesta. I hem d'agafar amb el canto, vale? I rascar. I rascar, això mateix, perquè mira quina diferència, eh? Vols provar aquesta? Vale. Jo provo aquesta. Molt bé. És entretingut. I ens ensenyaries com funciona una màquina? Sí, i tant. Va, no vols veure com funciona una màquina? Que ens ensenyi i nosaltres ens ho mirem des de lluny. Arlet, et sembla?
Em quedaré aquí i ho veuré des de lluny. Vale, doncs jo em quedo aquí amb tu i així també tinc una mica de distància, que crec que el soroll m'afectarà. Doncs jo me'n vaig cap allà i vaig a fer una mica de feina. Aquí us deixo. Et mirem des d'aquí.